Som l'equip de la primera edició. Hem tornat, i amb l'artilleria millorada. Hem incorporat noves impressores al nostre taller, com la vostra FlashPrint, el plotter de tall i una talladora làser. Després d'haver participat en l'última edició, a part d'eines per treballar, també vam incorporar vivències i aprenentatges. Va ser una molt bonica experiència. Vam aprendre a coordinar-nos per treballar en equip de forma eficient a contrarrellotge i en les situacions més complicades. La varietat d'idees també va jugar una part molt important del treball perquè el prototip tenia petites pinzellades de cadascú. I la satisfacció del producte final fou unànime. Tot i que durant la jornada vam tenir certes complicacions, la implicació de l'equip per intentar vendre el producte amb els recursos que teníem fou excel·lent i vam aprendre que en situacions de pressió o concentració s'ha de sortir del pas amb els recursos més pràctics. Per tot això que vam viure i que ens ha fet créixer, tant a nosaltres com a l'institut, n'estem convençuts que hem de tornar a participar. Al centre ja tenim l'hàbit adquirit de treballar projectes STEAM, però una d'aquelles preguntes que sempre ens fem els alumnes és: i això per a què serveix? Sembla com que allò que treballem a l'aula moltes vegades ha estat deslligat del nostre entorn més immediat. En haver participat en el projecte Retotec i buscar un problema del nostre entorn més immediat i a partir d'aquí mirar quines solucions podíem abordar-hi, doncs evidentment va fer que la vivència fos molt més enriquidora per tot el nostre alumnat. I això és allò que volem que quede d'alguna manera institucionalitzat dins el centre i per això volem seguir participant en el projecte Retotec aquest nou curs. Per què volem participar? Per la creativitat, Per perdre la vergonya, per l'experiència, per ser crítics, per la felicitat i per aprendre dels altres instituts. Per treballar en grup. per xalar i aprendre de la tecnologia. Però... Per anar a Retotec I aconseguir els nostres objectius necessitem el professorat.